Bé, doncs així he d'anar a obrir mercat a Estats Units, no? He vist? És com... Però clar, ara imaginem, no? Jo tinc un projecte super fantàstic, innovador i d'això, i decideixo anar-me'n al Silicon Valley. A veure si m'agafa. Silicon Valley ara mateix és super... Bueno, és una eminència, per dir-ho manera, per treure projectes, com una acceleradora super xula, que surt a tots els diaris, etc. Jo crec que arribo allà, per començar, tindria un problema molt gran que és el viset, que em dirien, buenas noches, ja se puede ir, perquè allà són, bueno, polítiques d'immigració, no en parlarem, i segona, allà tiren inversions de, què, 5 milions d'euros? 10 milions d'euros? Ostres, a mi això m'hauria de comprar algú que pensaria... Llavors, jo penso, vosaltres que ho heu viscut, que ho heu tingut, on obriríem mercat? Perquè, què m'has dit abans? A Anglaterra, no. M'has dit Sud-amèrica, Nord-amèrica, tal. O Anglaterra, que era només 100 euros. Tots els angloparlants. Tots els angloparlants i Sud-amèrica perquè és un llenguatge comú. Però, per exemple, a Europa no crec que hi hagi aquesta cultura tan gran de crear empreses, de... Sí que hi és, Més que a Espanya segur, perquè a Espanya encara estem aquí una mica... Ara comencem, Barcelona comença, fa molt temps, en el tema dels emprenedors, les empreses, està molt de moda i fa... Barcelona està al top 10 a nivell de ciutats del món, vull dir-te, Barcelona està ben posicionada. Però com a li temes falta potenciar-se emprenedors... a nivell... Espera't, li falta potenciar-se a nivell europeu, està a la mitja, tirant de la mitja a baixa, cap a baix, val? A nivell de ratings com a ciutat innovadora, diguéssim, a Europa. Això és el que està potenciant, per això té l'Smart City Wall Expo, etc. Però no oblidem que és un referent. Tu amb la marca Barcelona pots anar a qualsevol lloc del món... Per això he dit Espanya, i després he dit, bueno, Barcelona a part... Espera, és que això és molt important, perquè estàvem parlant de calés abans, i això és un actiu molt gran. Això són calés que tu portes a la teva butxaca. Si tu, quan arribes a un país determinat, i amb tots els respectes, dius, mira, escolta'm, jo vinc de Burkina Faso, no, perdona, vull dir, escolta'm, o vinc de Dakar, saps? I tinc un projecte superinnovador, la teva credibilitat et costarà molt més de defensar que si tu provens de Barcelona, i això no ho tenim gaire clar. Això un ho té clar quan comença a viatjar, quan s'internacionalitza i comença a caminar fora. Llavors, és un actiu a nivell econòmic, estem parlant d'economia, molt gran per una companyia. Tu quan dius fora d'on sigui que ets de Barcelona, surt per tot arreu. Oh, Barcelona. Vull dir que no és només econòmic, que en general Barcelona té un nom que deixa el córrer, Digues, Lluís, perdó. És que independentment de la importància que tingui Barcelona, hi ha una altra qüestió. Europa, els europeus i nosaltres com a europeus, som importadors de costums. Aquesta és una altra qüestió que té la seva importància. A veure, en el món de la restauració, McDonald's ve aquí i munta una gran cadena de restaurants. Nosaltres anem als Estats Units i el Ferran Adrià munta un restaurant a Nova York, però ja no se'n va a Chicago i després se'n va a San Francisco i després se'n va no sé on, perquè nosaltres som importadors de costums. I venedors de concepte, de coneixement, perquè el que està venent Ferran Adrià en aquell cas és innovació, és concepte. Explica'm això. Sí, al final, nosaltres, si et fixes, ens és molt fàcil absorbir el costumari americà, per exemple, amb el Halloween, o amb el fast food, o amb moltes i variades qüestions. Però mantenim la castanyada, Això és molt important. Evidentment. Res a celebrar, no? Mantenim la castanyada, però importem costums. En canvi, ells, per un costat, els hi costa una miqueta més i a nosaltres, una vegada som allà, el que ens costa és trencar l'ou i dir, ara que hem posat un peu a Nova York, anem a Chicago, i anem a Miami, i anem a Argentina, ens n'anem a Sud-amèrica. Ens costa moltíssim, perquè no tenim aquesta capacitat d'alguna manera de conquerir places i anem per la molta qualitat, però... Aquí també tenim que pensar, i aquí sí que entrem, si parlem de tecnologia amb Silicon Valley i si parlem d'altres tipus d'empreses podem entrar a New York, a Nova York, el potencial d'inversió que hi ha respecte a una empresa internacionalitzadora als Estats Units és immens, i a Mèxic et diria, Igual. Ja no estem parlant només dels Estats Units, fins i tot a Xile, perquè Corfo fa unes inversions impressionants. I estem parlant de que és molt superior a la que tenim aquí. Aquí s'inverteix molt en empreses que volen desenvolupar segons quines activitats, però fins ara hem estat treballant amb inversions en empreses de territori. O sigui, només heu de veure les grans empreses que hi ha aquí a què es dediquen: energia, construcció i banca. Per tant, tenim 3 sectors que són sectors punters que han absorbit
el 80 o el 90% de la nostra economia i que la resta ha quedat per altres tipus d'activitats, no? Exceptuant alguns casos determinats al tèxtil, o diguéssim, que són és més retail immobiliària que tèxtil, per dir-ho d'alguna manera, no? Que passa una mica amb McDonald's, també és més immobiliària que fast food, però bé, això és un altre debat. Però si tenim en compte, diguéssim, el ventall empresarial que hem tingut fins ara, fins a 2010 m'atreviria a dir. Jo crec que a partir de 2010 les coses han començat a canviar i sobretot en uns territoris més que d'altres, i nosaltres estem en un, que és un exemple. Jo crec que aquí s'estan desenvolupant una sèrie de plans, com pot ser l'Smartcat o com pot ser l'Smart City a nivell de ciutats innovadores, que sí, és veritat que es treballa a Barcelona, però això redunda a la resta de ciutats. Barcelona és la capital de Catalunya, no ho oblidem, redundarà i redunda a la resta de ciutats de Catalunya. Clar, aquesta cultura és nova. Per nosaltres és una cultura, diguéssim, i pràcticament no només és nova, sinó que a sobre pràcticament la tenim que imposar. No tenim cap tipus de facilitat per poder desenvolupar-nos amb aquesta cultura, que això ja és massa, però bé, estem a Europa, la gran avantatge que tenim és que Europa, diguéssim, és partícip de tot això, però clar, estem treballant, diguéssim, amb uns contrapesos molt importants, no? I llavors això sobretot te n'adones quan estàs fora. Però quan estàs fora vas que és una mica el tema de la por que estàvem parlant, no? Vas amb molts estereotips, no? L'estereotip del que parlàvem, no sabré parlar al 100% l'anglès, evidentment que no, perquè no el parles a diari, com el català, o com pots parlar el castellà, evidentment que no. Però quan passin 3 mesos, segur que si t'esforces l'estaràs parlant exactament igual que parles el català. Per tant, també és una aposta a futur, no? És una aposta de temps.